Gràcies, senyor president, diputats i diputades. En primer lloc, volia agrair als auditors del Departament B, a la supervisora i a l'auditor que han treballat amb aquest informe, la seva presència avui, perquè és un informe que ha sigut bastant complex i els volia agrair el seu treball i la seva presència. Com veuen, aquest és l'informe 31/2023 del Servei d'Ocupació de Catalunya, les subvencions referents a l'exercici 21. En primer lloc, respecte a l'objecte, l'abast i la metodologia, aquesta és una fiscalització limitada de legalitat i de gestió de les subvencions, que inclou, bàsicament, els programes de subvenció relacionats amb la formació en àrees prioritàries i els programes de subvenció relacionats amb projectes singulars. L'any de la fiscalització és l'any 2021 i el darrer informe de la sindicatura va ser, anterior a aquest, va ser l'informe 4/2015 sobre els exercicis 2009 i 2010. Per tant, diguem-ho que feia ja uns quants anys que no hi havia una fiscalització concreta d'aquest àmbit. La metodologia és la metodologia que apliquem habitualment, l'aplicació dels principis i normes internacionals de fiscalització del sector públic generalment acceptat i totes les proves de compliment que siguin necessàries per obtenir les evidències perquè ens permetin expressar les conclusions que s'exposen a l'informe. Sobre l'ens fiscalitzat, en primer lloc, el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, el SOC, és un organisme autònom de naturalesa pública i de caràcter administratiu i, com vostès ja saben, és l'entitat responsable de l'ordenació, el desenvolupament, l'execució, el seguiment i l'avaluació dels serveis, dels programes, en definitiva, de la política d'ocupació de Catalunya. L'organització està formada per un Consell de Direcció de 26 membres que vostès tenen aquí exposats en l'informe i la direcció, diguem-ho, més executiva per part de la direcció és la persona que s'encarrega de la gestió operativa de l'entitat. En quant als treballs de control, que també ens ajuden per veure els riscos que pugui tenir l'entitat, el darrer informe de control posterior de subvencions emès per la intervenció general va ser relatiu a l'exercici 2021 i, a més, el SOC va ser objecte d'avaluació de l'eficàcia, l'eficiència i l'impacte dels programes operatius, és a dir, una avaluació més operativa del POCAT 2014-2020. En quant a la fiscalització de les subvencions, les característiques de les convocatòries seleccionades són aquestes dues convocatòries que els he expressat al començament, la FUAP 2021, que tenia un import convocat de 78.100.000 euros. D'aquests se'n van sol·licitar a partir de 301 expedients i 2.251 accions formatives per un valor de 92 milions, aproximadament, amb 32.922 participants. També va haver-hi unes sol·licituds denegades o no admeses, en total un total de 16, que implicaven 345 accions formatives, que corresponien a 4.956 participants i amb un import total de 13.954.118. Això vol dir que al final les subvencions atorgades van correspondre a 285 expedients, que corresponen a 1.906 accions formatives, 27.966 participants de la formació, amb un import total de 78.088.824, que, com veuen, s'acosta molt a l'import convocat. Aquí també, com a una dada senzillament estadística, l'import mitjà per participant és de 2.792 euros. En quant a la convocatòria de projectes singulars, la línia 1 2021, aquí l'import de la convocatòria és de 28.550.000. De les sol·licituds rebudes fan referència a 116 expedients amb prop de 24.500.000 euros. Les denegades són 8 expedients amb un import total de 723.096 euros i al final les sol·licituds atorgades són de 108 amb un valor de 23.773.495, amb un import mitjà per expedient de 220.125. Aquest és una mica un resum de les característiques de les convocatòries seleccionades. Respecte a la fiscalització de les subvencions, quin ha sigut el treball que s'ha efectuat? Doncs s'ha fet una anàlisi de totes les convocatòries atorgades l'any 2021, verificant aspectes generals dels imports convocats, sol·licitats, atorgats i denegats, analitzant les incidències sorgides. També
s'han analitzat els resultats obtinguts de l'informe provisional de control posterior que abans els he comentat, realitzat per la Intervenció General, per l'exercici 21, contrastant resultats observats amb els responsables de l'entitat i la pròpia Intervenció General. També s'ha fet un seguiment de les observacions i recomanacions incloses en el darrer informe de fiscalització, que també he citat, 4/2015, referent, lògicament, a la convocatòria de subvencions i a la situació, a l'anàlisi de la situació per l'exercici 2021. Per les convocatòries de subvencions atorgades l'any 2021, mitjançant concurrència competitiva, s'han seleccionat dues convocatòries que suposen el 37,17% de les atorgades. I per les subvencions concedides de forma directa s'han analitzat la totalitat de les subvencions concedides l'any 2021 i per cadascuna d'elles s'ha verificat principalment l'adequació de l'utilització d'aquest procediment directe i la motivació i la justificació de la manca de concurrència. En quant a l'anàlisi del sistema d'avaluació de les polítiques d'ocupació, doncs tenim primer comentar primer els instruments per a les polítiques d'ocupació. Aquí tenim la llei 13/2015 que exposa que l'entitat disposa d'uns instruments estratègics per definir els objectius i desenvolupar les funcions que han encomanades al SOC, de les quals els principals són l'Estratègia Catalana per l'Ocupació i el Pla de Desenvolupament de les Polítiques d'Ocupació de Catalunya. A partir d'aquí s'estableixen criteris, directius, prioritats i es planifiquen tota una sèrie de línies d'actuació en els àmbits de política d'ocupació d'acord amb les directius estratègiques europees i estatals. El Pla de Desenvolupament de les Polítiques d'Ocupació quantifica i distribueix pel territori amb caràcter bianual els objectius de l'estratègia catalana i el 21 de juny del 2021, que és l'any de fiscalització, el Consell de Direcció del SOC va aprovar el Pla de Desenvolupament de les Polítiques d'Ocupació 2021-2022, que per tant són els que ens lliguen a nosaltres en aquesta fiscalització. Respecte als resultats de la fiscalització, el que s'ha pogut trobar és que manca un seguiment periòdic i sistemàtic de tots els àmbits de la cartera de serveis. En concret, els plans d'avaluació anuals realitzats des del 2015 no han abastat tots els àmbits ocupacionals de la cartera de serveis del SOC. I els que sí que han estat avaluats només ho han estat una vegada al llarg de tot aquest període. També la Secretaria Tècnica del SOC no disposa de recursos humans i tècnics suficients per poder garantir una avaluació continuada dels principals programes executats cada any. I les dades utilitzades per les diferents unitats del SOC no es comparteixen, fet que dificulta la seva explotació i la presa de decisions estratègiques a partir de l'anàlisi de dades i de la seva interpretació per millorar serveis. Quines han estat les observacions més significatives? Doncs ho hem separat en diferents àmbits. Primer, en els aspectes generals, econòmics i financers, doncs es diu que la disposició addicional segona de la llei 13/2015 preveu que per decret s'ha de regular l'estructura i l'organització del Servei Públic d'Ocupació en el termini màxim de 6 mesos a comptar des de l'entrada en vigor de la llei, cosa que no s'ha de dur a terme. El 31 de desembre de 2021, la despesa compromesa corresponent al capítol 4 de despeses, transferències corrents, incloïa prop de 100 milions d'euros de subvencions atorgades en l'exercici 2018 o amb anterioritat a aquesta data, sense que el SOC hagi efectuat una anàlisi exhaustiva sobre la seva naturalesa degut a l'antiguitat dels saldos. Això respecte als aspectes més generals. En quant a la fiscalització de les subvencions, s'ha constatat la complexitat normativa de les convocatòries de subvencions i aquesta complexitat, tant pel que fa a la interpretació com a l'exhaustivitat i dispersió, suposa una manca de seguretat jurídica que afecta les normes del Departament i del SOC i també disposicions de rang superior. I repercuteix primer en els gestors del SOC, però també en els possibles beneficiaris de les subvencions i en els usuaris dels serveis. Per a les dues convocatòries analitzades, concretament la FOAP i els projectes singulars, s'ha posat de manifest diverses observacions que també van ser observades ja a les avaluacions dels exercicis 2015-2016. En quant a l'anàlisi de l'avaluació de les polítiques d'ocupació, que és l'altra part de la fiscalització, respecte del Pla de Desenvolupament de les Polítiques d'Ocupació 2021-2022, que és a la que m'he referit anteriorment, que és l'instrument estratègic que disposava el SOC per a la consecució dels objectius, cal esmentar que el pla inclou 13 objectius, dels quals 11 són molt genèrics,
no estan quantificats i no es preveu un termini per assolir-los. El sistema de seguiment, d'altra banda, dels programes i activitats de la cartera de serveis gestionades pel SOC no en permet l'avaluació econòmica perquè el SOC no disposa d'un sistema de costos que els reculli en la seva totalitat. I, per altra banda, l'evolució dels indicadors del SOC en comparació amb la resta de serveis públics d'ocupació autonòmics, que també estan en l'informe, que baixen del tercer lloc del 2019 al 15è del 2021, fan palesa la necessitat que el SOC analitzi la nova situació en la classificació, atès que els nivells considerats adequats d'inserció no s'estan assolint. Per tant, un cop explicades les observacions principals, quines serien les principals recomanacions que estan totes en l'informe? Hem volgut destacar aquestes 4. Una és que el SOC hauria d'impulsar la implementació i la millora dels procediments adequats per donar compliment a les observacions i recomanacions provinents ja d'aquell informe 4/2015, ja una mica llunyà, que en l'exercici fiscalitzat encara estan per resoldre o per acabar d'implantar. També caldria que el SOC reduís el termini comprès entre la planificació de les polítiques d'ocupació executades mitjançant l'atorgament de subvencions i la revisió de les justificacions presentades pels beneficiaris. Una tercera recomanació que voldríem destacar és que en l'avaluació del Pla de Desenvolupament de les Polítiques d'Ocupació caldria que el SOC realitzi una avaluació no només en el moment de finalització del pla, sinó també de forma periòdica al llarg de la seva vigència per poder detectar possibles desviacions respecte als objectius inicials. I, finalment, que en l'avaluació de les polítiques d'ocupació cal millorar en la periodicitat de les avaluacions de les activitats de cartera de serveis i també en abastar aquelles que fins ara no s'estan avaluant. No voldria acabar sense dir que, lògicament, aquest informe és del període que és i està realitzat en el període que està realitzat, però sí que, com suposo que tots vostès saben, l'any 2024 hi ha un decret, el decret 81/2024, de reestructuració del SOC. No sé si és coincidència de la consecució de l'informe i després del decret, això nosaltres no ho podem saber ni crec que ho haguem de saber, però en tot cas que sí que provocarà una sèrie de canvis que aquest informe de fiscalització, lògicament, no pot saber, però crec que és bo que citem aquest decret perquè implicarà una reestructuració del SOC i esperem que algunes d'aquestes observacions i recomanacions ja estiguin paleses a partir d'aquesta nova normativa. A partir d'aquí quedo a la seva disposició per totes les preguntes i aclariments que necessitin.